Bona tarda. Primer que res, agrair a tots els mitjans de comunicació la seva presència aquí avui per la tarda al portal del Mediterrani per fer la roda de premsa, per posar en valor tot el que ha estat les inversions del govern d'Espanya a la nostra ciutat en especial, però també contem amb la presència de la companya presidenta, en aquest cas, del PSPB-PSOE a la província de Castelló, Antònia García Valls, que també ens parlarà de les inversions que ha fet el govern d'Espanya a tota la província i més centrat aquí al nord de Castelló. Nosaltres, en aquest cas, el que va ser la legislatura del Partit Socialista a l'alcaldia de l'Ajuntament de Vinaròs, no podem més que agrair tot el que va ser la feina i les facilitats que ens va donar sempre el govern d'Espanya en matèria d'inversions, tant en carreteres com la que tenim aquí detrás, la Nacional 340A, amb tota la remodelació de més de 8 milions d'euros en el que seran les tres rotondes, en asfaltats, zones ajardinades, però sense oblidar també tota l'ajuda i les inversions que va fer en matèria de costes, en la renovació de tots els espigons, tots els acantilats que van caure, també una obra molt important i que apenas es parla, que és tota la renovació de la Nacional 238, el que coneixem nosaltres com la carretera Ulldecona, 13 milions d'euros que va invertir el govern d'Espanya per fer una remodelació d'una carretera que històricament havia estat demandada i per fi en la legislatura passada, gràcies, en repetir, al govern d'Espanya va ser una realitat i per tant, com a socialistes, la veritat que no ens podem queixar de lo que és el tracte quan nosaltres hem estat en responsabilitats de govern vers la facilitat i sempre l'ajuda dels companys socialistes, tant senadors com diputats a Madrid, a l'hora d'ajudar-nos a demanar a tot el que són les diferents secretàries per el que són les inversions a la nostra ciutat, tant en matèria de comunicacions com en protecció de costa i sempre amb el que hem necessitat. Jo, sense més, li passo la paraula a la companya Antònia, que desgranarà més tot el que ha estat les inversions a nivell provincial. Gràcies, Guillem. Bueno, jo, en primer lloc, també vull donar fe de lo que estava contant Guillem, perquè jo estava al gabinet del Ministeri de Transició Ecològica i Guillem, com a alcalde, m'insistia en el que necessitava per al seu municipi de manera recurrent, com ha de fer, evidentment, un alcalde, i ahir també està el resultat de totes les qüestions que van eixir endavant. Bueno, avui estem ací, que tenim darrere una obra molt important per al municipi de Vinaròs. És l'obra que adequarà, integrarà urbanament, se rehabilitarà el firme i també possibilitarà una altra manera de mobilitat al seu pas per Vinaròs, facilitant que els peatons i les bicis puguen gaudir d'esta travessia. Una inversió molt important del govern d'Espanya de quasi 7 milions d'euros, que actuarà sobre 13 quilòmetres, i l'objectiu és impulsar una mobilitat activa, segura i sostenible en un tràfic més calmat, en una velocitat més reduïda, per tal de que peatons i bicis puguen transitar en més tranquil·litat per ahir, i també, com a objectiu final ja, és reduir la contaminació en aquesta travessia que està tan proper del municipi. Esta obra s'emmarca dins del Pla de recuperació, transformació i resiliència, que aposta per l'eficiència energètica, per una mobilitat segura i per evitar ruïdos, que impulsa la red de carreteres de l'Estat. Principalment jo venia a veure aquesta obra que vam demanar en tanta insistència, però sí que vull dir que en la zona nord de la província de Castelló el govern de Pedro Sánchez ha fet moltes inversions en infraestructures molt importants. Estem parlant de més de 130 milions d'euros. Vull parlar de la Nacional 232, que és una carretera fonamental per a vertebrar l'interior en la costa, una reivindicació històrica, i dic històrica en coneixement de causa perquè jo fa 20 anys vaig ser diputada nacional i ja demanàvem la millora de la Nacional 232, sobretot en el barranc de la Torreta i la plegada tota a Morella. El viaducte meravellós està fet, és una realitat en el govern de Pedro Sánchez, que se va ficar les piles immediatament, i estem en el segon tram que arribarà a Morella Sud. Les obres al principi s'havien trobat algun problema geològic, però ara ja van a bon ritme. He de dir que és una obra que no és fàcil, perquè inclús n'hi ha més quilòmetres de vies de servei per a que la gent pugui accedir a la seva finca o al seu mas que de carretera mateixa, no? S'ha de fer tot, perquè els interessos dels ciutadans també tenen que estar quan ho projecta
una obra. Després, com dia Guillem, en el tema de costes, el govern de Pedro Sánchez des del minut zero s'ha ficat les piles per a donar solució als problemes de la costa, tant en la part sud com en la part nord de Castelló. Ha invertit ja 21 milions d'euros. També recorde que quan jo vaig ser diputada havia treballat molt en allò que seria l'estudi de Cantàbria, de la costa, del sud de la província. Bé, d'això s'havia quedat tot en un calaix i la primera obra que se va acabar va ser precisament en Almenara, recuperant això, i ja no n'hi ha tros de la costa de Castelló que no estiga en alguna fase del procediment administratiu que se requereix per a fer-la. Alguna ja està conclosa, alguna està que començarà en setembre, altra en informació pública, altres en la DIA. Vull dir que treballant sense parar per a donar solucions, i com a anècdota diré que, per exemple, a Nules vam fer l'adequació de la platja de les Marines en una inversió de més de 4 milions d'euros, i com a vegades a la premsa hi sent coses de que este govern no invierte, no fem res i tal, per curiositat vaig demanar que quan s'havia fet inversió en Nules, en tota la història de la democràcia, sumant totes les inversions que s'havien fet en la platja de Nules, no arriba als 4 milions que s'han invertit l'any passat en l'obra de la platja de les Marines. I després, superimportant per a la província, que no està en la comarca, però sens dubte beneficiarà a tota la província, jo crec que a tot el país, és el tema del corredor mediterrani i també la connexió del corredor mediterrani en el port de Castelló i tot el que això implica per al nostre teixit productiu i per a les nostres empreses. Estem parlant de que en la província de Castelló, en infraestructures, hem invertit més de 650 milions d'euros en el que portem de govern de Pedro Sánchez, una inversió que mai en la vida s'havia fet. I no sé si voleu preguntar-me alguna altra qüestió o voleu que tracte algun altre tema. Jo d'infraestructures és el que volia comentar-vos.